Val, vaig tard, però estic a punt de marxar cap al Maresme perquè avui tinc un dinar de Nadal amb tot d'emprenedores. Així que aviam què puc gravar perquè és el meu primer vlog, perquè vaig tard, però aviam si us puc portar una mica amb mi. Ja he arribat aquí i estic davant del mar. M'encanta mirar al mar i fa aquest sol tan maco i estic molt tranquil·la, molt relaxada. M'encanta. Bueno, avui és el dia de Nadal i ha sigut un matí molt bonic perquè he anat a caminar, perquè he sentit ja de bon matí com aquesta connexió, no? Aquesta expansió. Li dèiem a una meva amiga que plorava, no estava a la meva pràctica del matí i sentia el meu cor que plorava i m'ho he deixat sentir, no? De fet, la pràctica del matí per mi és per això, per sentir què hi ha, no? Per veure com estic, per posar-me en un espai net, no? Per començar el dia i estava això, deixant-me sentir. I llavors sempre tinc també un moment de demanar coses a l'univers que ho vaig començar a fer en una època de la meva vida que era com, humanament ja no sé què més fer, no? Per tant, l'únic que em queda és sisplau, sisplau, i sempre demano i llavors dono les gràcies, no? Pel que estic agraïda, tot, i avui ha sigut com, no, és que em ve més de gust abans donar les gràcies, no vull demanar, vull donar les gràcies i estava donant les gràcies, no? Per diferents coses de la meva vida i coses petites, no? Però realment entrenar el nostre cos per sentir aquest agraïment i llavors quan ha vingut el moment de demanar ha sigut com, no, és que ja ho tinc tot. És que ja ho tinc tot. I hi ha moltes coses a la meva vida que vull, no? Hi ha moltes coses que vull. I alhora, no, el que sempre volem és aquesta connexió, és aquesta plenitud, és aquest ja ho tinc tot. I que diferent, no? Demanar les coses des d'aquí me n'he donat. Uau! No me n'adonava que aquests últims dies estava entre cometes, desconnectada de mi, no? O que demanava des de certa carència o des de cert ho he de tenir, no? Des de cert estrès fins i tot, no? De fer que les coses passin. I és quan volem fer que les coses passin que ens desconnectem de la vida i que ens desconnectem del que vol la vida de nosaltres. I quan intentem imposar el que volem nosaltres, la nostra voluntat, el que vol la vida, ja està, o sigui, patiment assegurat. Patiment assegurat. I és quan ens rendim, no? I podem dir, val, d'acord, aquí estic, vida, val, d'acord, no sé per què, no sé, però he de viure això, val, d'acord, he d'anar a aquest lloc, he de fer això, que hi ha com un relaxament i una exhalació, no? I realment ha sigut un moment molt bonic de sentir aquesta connexió amb mi, de que ja hi és tot,
no? I que la meva part humana pot sentir que no, i que evidentment està bé tenir desitjos i tenir coses, i que també ve de la nostra ànima, no? Hi ha certes coses que hem de tenir, perquè ve com un desig profund de com la nostra ànima es pot expressar en aquest pla terrenal, no? Però realment el que sempre buscarem, i això em recordo un reel que vaig fer, un dels meus primers reels fa molt temps, que és un dels més vistos, amb diferència, que és, no? Si esperes que una parella, si esperes que una feina, si esperes que algú de fora et faci feliç, et passaràs la vida esperant, no? Perquè res et portarà el que sempre has buscat, el que sempre buscaràs i el que sempre trobaràs amb tu. I aquest és el meu missatge de Nadal, que veureu en diferit, no sé quan, no sé com sortirà aquest vlog. Però està bé, està bé! Ai, també volia dir-vos, abans que me'n descuidi, que també he treballat el dia de Nadal, he treballat una mica perquè m'ha vingut de gust, perquè m'ha sortit en uns packs que us estic... Bueno, que ja teniu a punt, de fet, un pack d'emocions i un pack d'amor propi, amb exercicis curts, pràctics a Telegram que teniu allà per al vostre dia a dia per fer servir i que són meravellosos, són fantàstics i que si els voleu tenir escriviu-me i mireu Instagram per saber-ne més coses. Ja fa unes hores que he arribat del dinar de Nadal i ha anat molt bé, la veritat, m'ha agradat molt i quan he tornat he fet alguns exercicis curts per arrelar-me i connectar amb mi, que m'han anat superbé també, i després he treballat una mica, de fet, el dia de Nadal, però perquè m'ha vingut de gust, perquè ho he sentit, perquè en tinc ganes i perquè estic ovulant i es nota molt. I sí, he preparat una publicació, no? Que ja tenia el text, però l'he refet perquè he notat una nova energia i m'ha agradat més les paraules que hi he posat. I sí, he preparat un vídeo també, he fet diverses coses i llavors ja està, llavors ja he sentit de fer una mica d'exercici, poc perquè em fa mandra últimament. Sí, no sé si us passa amb l'hivern o aviam, en general sempre em fa una mica de mandra, tot i que el meu cos m'ho demana, no? Però és molt més fàcil ballar, anar a caminar, fer coses més expressives, de més fluïdesa, que no pas posar-me a fer allà un exercici que considero avorrit. Ai, no sé si s'està gravant això. De debò, que aquesta càmera, o sigui, encara ho estic descobrint. Però crec que la targeta no és prou àmplia, així que ho descobrirem si s'ha gravat o no. Bueno, bon dia. Resulta que sí que es va gravar, però el vaig deixar a mitges. I avui ja som Sant Esteve, ja som l'endemà i aniré a casa de la meva altra família, aniré a celebrar Nadal també amb la meva altra família i ara m'estic acabant d'arreglar i no gravaré avui perquè així puc estar amb la meva família i el que sí que gravaré és a partir del 27 perquè me'n vaig a passar el cap d'any al sud de Catalunya. Jo volia anar a França, jo tenia plans d'anar a França a un ecstatic dance amb una meva amiga francesa, però la vida a vegades diu, noia, cap al sud, dic, val, doncs així ho farem. I sí que us portaré com em faig la maleta, us portaré el ritual de cap d'any, perquè també ho vull fer abans de marxar, perquè vull repassar una mica tots els meus diaris d'aquest any i escric molt, tinc molts diaris i no me'ls vull endur tots, així que us portaré una mica per aquest procés i aviam què podem gravar al sud, aviam com van aquests dies. Tots aquests diaris són els que he escrit aquest any 2024 i ara els estava repassant, ho vaig començar ahir al vespre, perquè no farem veure que tot ha anat com tenia previst. No hi va mai. I
I és en els moments en què, sincerament, no em ve de gust posar-me davant d'una càmera i alhora és en els moments en què dic Mireia, posa't davant d'una càmera, perquè si una cosa he pres aquest 2024, n'he pres unes quantes, però una que em ve ara és que, sobretot ho he pres aquest últim trimestre, és que les meves emocions i les coses imprevistes, perquè sóc una persona emocional i les coses em travessen, no? I em toquen, tot això no em treu del meu poder, no? Tot això no em fa menys poderosa. I ho he comprovat aquest any, doncs, fent tallers, fent sessions que tenia, no? Aquell dia, i que potser no era el dia en què jo em sentia més bé, ni emocionalment, ni físicament, perquè aquest any també bueno, he tingut algunes coses, de fet encara estic com mig al·lèrgica. Però bueno, m'ha fet adonar d'això, no? De dir, jo puc estar com estic, però això no em treu el meu poder. I el que us volia dir amb això, doncs, és que aquests últims 2 dies, avui som dia 28, vaig vestida molt igual que el dia de Nadal, però és un altre dia, han passat coses imprevistes, no? I sí, i per això us ho volia mostrar també, aquesta és la realitat, no? No sempre estic entregada a la vida i dient, no, la vida em porta aquí, vinga, hi vaig. No, a vegades també sento pors, a vegades també no confio, a vegades no m'agrada el que sento, no? Dic, estava tan bé emocionalment i ara pel comentari d'aquesta persona m'ha tocat profund i m'ha fet sentir un viatge, no? I de fet, si això ens passa, de fet, també, quan algú altre no, ens diu una cosa i això ens afecta molt, malgrat que al nostre ego això li costi d'admetre, és perquè allà hi ha una projecció. I també perquè, és a dir, el que m'ha portat aquesta persona, que m'ha fet entrar en una espiral de por i de dubtes, en el fons és una part de mi que existeix i que no estic atenent, no? I m'ho ha hagut de portar a l'altre. I, en fi, que aquests dies he estat fent el que predico al meu Instagram i a tot arreu, que és sentir les emocions, fer les meves pràctiques, trobar aquesta estabilitat interna, aquest arrelament, que per mi això és molt important i dono cada vegada més focus en els meus tallers i les pràctiques i els exercicis que faig, és trobar aquesta estabilitat interna i arrelar-nos, no? Per no deixar que aquesta ment i que aquestes emocions ens portin per un viatge superllarg. Per tant, me'ls he repassat, però no he fet com les preguntes de l'any de què he après, ho faré més endavant, sí? I ara estic a punt de marxar, me'n vaig cap al sud. Incertesa, desconegut, por d'equivocar-me, endavant. Endavant amb aquestes coses, que sigui el que Déu vulgui, com es diu. I el que us volia ensenyar és uns regals que ahir em vaig anar a canviar, que no em va agradar un bolso, i aquí som, us ho ensenyo. I m'ho vaig canviar per aquesta bufanda, que encara té l'etiqueta, per aquest anell, que no sé si s'enfocarà, sí, que és d'aigua marina i que quan vaig veure, em va agradar molt estèticament, no? Però quan vaig veure el significat, que l'aigua marina ajuda a calmar la ment, l'ansietat, que és bo per les persones sensibles, per les persones creatives, vaig pensar, bueno, en fi, que les coses estan alineades i són com han de ser. I llavors tinc unes arracades també. Va donar molt aquest canvi de bolso, va donar per molt. I són aquestes, no sé si les podeu veure bé. N'hi havia unes de més originals, però no sé, me les vaig posar i realment m'agradaven molt tretes, però posades vaig tenir por de no poder portar-les gaire. Així que em vaig quedar això. Me'n vaig a fer la maleta, me'n vaig a acabar d'arreglar-ho tot i ens continuem veient per aquí.
ja estic al sud i ara he fet la meva pràctica del matí perquè per mi és molt important, sobretot quan estic amb gent, de mantenir les meves rutines i de mantenir el meu espai. Perquè si no m'és molt fàcil, no? Ja sempre estar per l'altre i perdo aquest meu espai, aquest meu arrelament, no? I és més essencial, no? I cada cop m'ho permeto més, perquè a vegades no m'ho permetia i ja estava directament cap a l'altre, i em permeto més això, tenir el meu espai, el meu moment, sense presses, i és el que estic fent ara. Ja sóc a casa, ja som al 2025 i volia acabar aquest vlog només amb una reflexió perquè evidentment us he portat aquests dies però he gravat només algunes coses i no he gravat evidentment tots els meus processos interns i tot el que hi ha hagut aquests dies. I per això volia ara acabar amb una reflexió que és que a vegades volem escapar-nos de situacions, de connexions, de relacions, perquè ens són incòmodes. I aquí veig dues tendències, no? Sobretot parlo de connexions, de relacions i també de situacions que la vida ens porta, no? I veig la tendència a vegades de no saber marxar d'una situació, d'una connexió, d'una relació i estar-nos-hi massa, però també veig la tendència de marxar massa d'hora, no? O de voler marxar i de voler fugir. I aquests dies he viscut això, diguéssim, no? En què he vist que hi havia algun mi que no acabava de... Algun dia, no tots els dies, també han sigut molt bonics, en què jo no m'acabava de sentir a mi mateixa, no? Que veia... hi ha alguna cosa aquí que no va bé perquè no em sento bé, no sento la meva alegria, no sento la meva vitalitat, no em sento a mi, no em sento a mi, i llavors la cosa era com, val, surto d'aquí, no? Me'n vaig. I del que em vaig adonar gràcies a dues noies precioses que fa molt poc que conec i que compartim en un grup, gràcies a elles, i també em va venir per altres inputs, és que m'havia de quedar, no? Que havíem d'estar en aquella situació, no? I això és la reflexió que us vull portar, que a vegades ens hem de quedar amb lo incòmode perquè allà hi ha un regal i un aprenentatge per nosaltres, no? I em vaig adonar que allò que m'estava passant m'havia passat en altres situacions o en altres connexions i pel que sigui doncs no ho havia pogut com superar, no? És a dir, que cada connexió, cada relació, cada situació ens porta una oportunitat per avançar en certes coses i les coses no milloren, no canvien estant amb els braços plegats a casa, no? Sense fer res, sense
connectar amb els altres, no? Sense posar-nos en certes situacions. Les coses canvien al moment real, al moment present, no? I per això us dic que si marxem abans d'hora, abans d'algunes situacions, i encara que la nostra ment ens digui que què hi faig jo aquí, o que què faig connectant amb aquesta persona, o que què faig... Però si marxem abans d'hora ens perdem aquesta oportunitat d'avançar i és l'única manera en què ho podem fer, no? Els cursos van molt bé, no? Els retirs van molt bé, les sessions de teràpia, el que sigui, van molt bé, però en el fons on fem el treball és en aquestes situacions del dia a dia. I jo em vaig adonar que allà hi havia una gran oportunitat per mi per fer les coses diferent de les que havia fet amb altres connexions, no? I clar, m'era molt incòmode. M'era molt incòmode perquè em requeria fer una cosa que no havia fet en moltes connexions, sobretot amb homes, que és ocupar el meu espai, ocupar el meu poder, no amagar-me, no amagar el meu poder, no amagar la meva alegria, no amagar... No perquè l'altre se senti més còmode, i és una cosa que em passa molt a nivell inconscient, no? I per això ni me n'adonava, i me'n van fer adonar des de fora, em va venir aquest reflex. I sí, el que us volia dir era això, no? Que a vegades no ens hem de quedar de braços plegats esperant el príncep blau, no? Esperant el meu soulmate, no? Que vingui el meu soulmate i llavors quan ens trobem tot serà perfecte, no, sinó que hem d'anar treballant aquestes coses a la vida real, a les connexions reals, a les oportunitats que ens dona la vida al present. I els altres, no? En aquest cas, a mi els altres sempre em porten molts aprenentatges, ens fan aquest mirall i ens donen aquesta oportunitat. No és que l'altre t'estigui fent una cosa, el problema no és de l'altre, no? El problema no és de la connexió, en el fons. El que t'està ensenyant és a mirar-te tu, no? A mirar-te tu i agafar aquella oportunitat i a veure què t'està permetent de deixar enrere, no? Per poder avançar, per poder tenir aquesta connexió, sigui amb aquesta persona, sigui amb una altra, però per tenir la connexió que saps que és per tu, no? O ser la persona que saps que ets de veritat. I bé, això és una mica els aprenentatges d'aquests dies. Jo us volia parlar del meu 2024, no? Volia fer una recapitulació. La cosa ha anat com ha anat i he sentit que era com més important i que era més present portar-vos aquest missatge. Així que acabem aquest primer vlog així una mica accidentat, perquè és el primer. I ja està, gràcies per mirar-me, seguiu-me aquí al YouTube, seguiu-me a Instagram, Mireia _Lila, i ens veiem per aquí.